Aquest matí hem visitat el barri del Pinar, deu ser la tercera o quarta vegada que el visitem en el que va d'any, sempre mirem d'estar molt a prop de la gent del Pinar, com d'altres barris de la ciutat, i hem fet una visita acompanyat del diputat de Junts pel Sí, en David Bonvehí, que també és el coordinador organitzatiu del Partit Demòcrata, per conèixer una mica la realitat del barri, parlar amb els veïns, escoltar, i hem pogut copsar, d'una banda, el sentiment de pertinença i l'estima per aquest barri de moltes de les persones que hi viuen, però també la vessant més negativa, que són també alguns problemes de convivència sobre els quals cal actuar. Des del Partit Demòcrata ja hem insistit en la necessitat de posar càmeres de videovigilància en els espais públics, també de reforçar el cos de la policia municipal, i en aquest sentit seguirem insistint perquè l'Ajuntament faci efectives les seves competències en aquests àmbits. Paral·lelament treballarem a través del contacte que podem tenir amb el Departament d'Interior i amb el propi grup parlamentari, i en aquest sentit ens hem compromès per mirar de donar solucions a totes les problemàtiques relacionades amb l'incivisme, però també amb la inseguretat i amb problemes derivats de la crisi econòmica i de la convivència en un barri que té un alt nivell d'immigració i que cal poder posar damunt de la taula al màxim les coses positives i anar aparcant aquelles problemàtiques que té el barri.